Avui estem tirant endavant un dels actes més emotius de festes d'agost d'Amposta, que és l'homenatge a la bellesa. És l'homenatge a aquelles persones de més de 80 anys de la nostra ciutat. Hi ha més de 80 persones que s'han congregat avui aquí al Casal Cívic de Gent Gran, precisament en aquell espai que representa la faena més gran que fa l'Ajuntament d'Amposta per afavorir l'envelliment actiu, no? I això és una part més, fer aquest reconeixement a aquelles persones que durant molts d'anys han treballat, no? I han donat hores de la seva vida per a fer que Amposta sigui el que és avui en dia. Jo avui destacaria principalment el fet de que tenim una persona que té 104 anys, no? I està aquí, i això crec que també és una part de la mostra de la bona feina que se fa a nivell de tasques, no? Des de l'Ajuntament per a que l'envelliment de les persones sigui cada vegada més actiu, no? I arribin en millors condicions la gent gran. Bueno, és un acte molt emotiu, és un acte que ens agrada molt fer, és un acte que fa molts anys que es fa i que, com podeu veure, és un acte multitudinari, per tant, satisfacció absoluta de tornar-lo a fer. En tot cas, jo simplement valorar que les festes s'estan portant a terme d'una manera, crec que, extraordinària. A Amposta, en aquests moments, hi ha molts de punts diversos, no?, on se fan festes. Estem parlant de la zona de l'Ajuntament, la zona jove, los encierros, no?, los bous, la plaça, i per ara no tenim cap incidència significativa. És cert que hi ha cosetes puntuals, perquè al final quan s'aglutina gent i en moments de festa acaben passant coses, però vull felicitar a tothom, a cossos de seguretat, a la gent dels punts lila, a les activitats privades, perquè al final estan portant a terme unes festes absolutament dinàmiques i jo crec que respectuoses. I l'única cosa que potser milloraria cara a l'any que ve, i ens ho hem apuntat, és el fet d'intentar traslladar a la ciutadania la importància també de cuidar Amposta durant les festes, perquè moltes vegades després de les activitats ens acabem trobant que la gent acaba deixant les botelles, acaba deixant la basura, i això ens sap molt de greu, i per tant sí que l'any que ve farem incidència en aquestes festes diverses, populars, però també en unes festes respectuoses i sostenibles. Doncs bueno, és un homenatge que fan a la gent gran i llavors fan una miqueta de refresquet i això és molt bonic i molt emotiu poder arribar pels grans i pels fills que ens poden portar o nets o qui sigui. Doncs bueno, jo no he vingut mai però he acompanyat a uns veïns que tenia i llavors meus pares estaven malalts, no vaig poder vindre mai i enguany que tinc els 80 anys recient fets. Tinc una neteta que ha sortit infantil en los veteranos del futbol i la neta gran que surt en el club de natació. I me fa molt de goig jo poder arribar i espero continuar molts anys més en les netetes, encara que no vinguin de Pubilles, que tinc 7 nets i que m'hagués acompanyat el meu home, que ja fa 14 anys que no el tinc, però si us està mirant d'un altre lloc deu estar content de veure'm aquí.
en aquelles persones de més de 80 anys. Avui tenim inclús una persona de 104 anys. Per tant, jo crec que això també és una mostra de la bona feina que s'està fent. Sí, aplaudiu, aplaudiu. Dit això, a part d'agrair a la Lira la seva actuació, també vull agrair a la rondalla Suc d'Anguila i a la Catxa i a Dolors, que després també ens cantaran unes rondalles i per tant també amenitzarem en música. Al final la festa, nosaltres aquí en Posta, la tradició és sobretot molta música, i agrair a les representants i als representants que estan aguantant també estoicament aquí, després de nits de festa, però també als voluntaris i a les voluntàries que fan possible que actes com este se portin a terme. Per tant, un aplaudiment també per a ells i elles. I res més, per acabar dir-vos que este és el 57è reconeixement, homenatge que fem a la gent gran de la nostra ciutat. Estem orgullosos de poder-lo continuar fent, estem orgullosos de poder fer-lo aquí, precisament perquè aquí és el punt neuràlgic de tot el que és el pla d'envelliment actiu de la ciutat d'Amposta, i això no deixa de ser també una part d'aquestes activitats que portem a terme. També agrair, evidentment, a serveis socials de l'Ajuntament, a tots els tècnics i les tècniques, i en especial, si m'ho permeteu, a la Junta de l'Associació de Jubilats i Pensionistes de la nostra ciutat, que també ens han permès fer avui aquest acte aquí. Molt bones festes a tots i totes i que disfruteu de l'acte avui d'homenatge.